és la modificació de l'ordenança municipal de venda ambulant o no sedentària aprovada per l'Ajuntament en ple en data de 29 de setembre de 2005 i posteriorment modificada per acord de l'Ajuntament del 20 de desembre de 2010. Per il·lustrar un poc el que anem a fer, requerem una modificació d'esta ordenança de venda ambulant i en el transcurs d'estos treballs una nova legislació de 25 d'abril de 2012 entrarà en vigor que ens obliga a fer unes modificacions que per altra banda van en la mateixa línia que s'estava treballant. Ordena, aclareix un poc els conceptes sobre què és venda ambulant i què és venda no sedentària, obliga a una identificació de tots els venedors, estableix quin és el procediment adequat per a participar en els mercats de venda no sedentària i en definitiva sí que és cert que no s'han abordat totes les modificacions que se tenen previstes, però que d'esta manera traslladem el que la legislació de la Generalitat aporta a aquestes normatives.